Excelencia el jefe del Estado desembarca del yate Azor y llega al puerto de Tarragona, donde es recibido por los ministros y otras autoridades. Inaugura Franco el importante complejo petroquímico de Don Onquinesa, moderna planta de polietileno. Ha costado más de 1.000 millones de pesetas. Tiene una producción de 25.000 toneladas anuales. También inaugura la factoría de Industrias Químicas Asociadas, donde es recibido por el presidente del Consejo de Administración, Marqués de Aledo, y consejeros de la empresa. Después recorre las instalaciones donde hay unidades de producción con las que se obtienen primeras materias o componentes básicos de diversas actividades de la industria química. Así, plásticos, fibras artificiales, detergentes, anticongelantes, pinturas y productos farmacéuticos y cosméticos. Este complejo es una prueba más del crecimiento industrial y económico de nuestro país. Nosotros somos inmigrantes de Andalucía, venimos de Córdoba, de Palenciana. Mi familia se vino aquí en el tren este tan famoso, el sevillano. Estuvimos 24 horas en el tren, yo era de 2 años, mi hermano 8 meses, y no nos vimos directamente aquí, nos fuimos a una masía que estaba cerca de la Pineda, y mi padre entró a trabajar con el payés de jornalero, ayudándole a arar, ayudándole a sembrar, a recoger frutas y todo esto. Entonces, sobre el año 61, mi padre estaban empezando a vender ya parcelas aquí en Bonavista, terreno. Entonces mi padre se puso en contacto con el señor Beltrán, que era uno de los que vendían, y entonces compró un trozo de terreno, que es donde se hizo la casa. Se empezó poco a poco, hizo los cimientos y una habitación, y en esa habitación, que no estaba terminada, nos vinimos de la masía para acá. Aquí solamente había 15 o 16 casas, nada más. Todo era campo, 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 campo. Eran algarroferos, almendros, olivos, y también había como viñas, y me acuerdo yo que también había como trigo, un trigal. A mi abuelo lo mandaron a Burgos, a un campo de concentración, y a mi padre lo mandaron a Sevilla, a otro campo de concentración. Los separaron. Mi padre era el más jovencito de que había en el campo de concentración, le llamaban el niño. Mi padre ya venía con el espíritu de allí, de Andalucía, de todo lo que había pasado. Mi padre ya tenía las ideas muy claras cuando vino aquí a Cataluña. Entonces mi padre, lo voy a decir claramente, era del Partido Comunista, porque no lo voy a engañar, y a mucha honra, y a mucha honra. Y nada, después empezó ya a reivindicar cosas, porque Bonavista no tenía nada, no tenía alcantarillado, no tenía luz, no tenía agua, no tenía nada de nada, ni colegios, ni nada. Un grupo de vecinos, una asociación, se hizo como una pequeña asociación, y entonces en esa asociación empezaron unos 15, que era casi clandestina, porque se hacía, me parece, en la Caixa de Tarragona, frente al Espinosa. Allí estaba la Teresa Fornés, que estaba de asistente social. Bueno, estoy hablando ya de un poquito más para acá. Y nada, pues la gente empezó a reivindicar, a hacerse de la asociación. De ahí ya se pasó a la asociación que fue la que estaba ya legalizada. A partir de esa comisión, que era clandestina, se puede decir, porque estaba todo. Entonces se pasó allí, y entonces se hicieron pues, un grupo de personas del barrio muy luchadoras, muy trabajadoras, empezaron a reivindicar. Y poco a poco fue consiguiendo cosas, pero aquí en Bonavista nada se ha regalado.
Aquí ha costado todo mucho, pero la que más recuerdo es la de la construcción y sobre todo el boicot que se hizo a los autobuses, la huelga de autobuses, que fue una huelga que aquí en Buenavista se llenó de policías, de grises, por todos los sitios. Grises, estábamos rodeados de grises por todos los sitios, por una peseta que subió, ¿sabes? Por una peseta que subió se llenó de grises por todos los sitios. Yo esa es la que me recuerdo porque era jovencita y yo iba en un piquete para que la gente no se subiera en los autobuses, yo iba de piquete. No te puedes subir, tenemos que hacer que esto funcione, bueno. Era un mercat a l'aire lliure, amb un carrer. Estava davant del camp de futbol de Torreforta. Tot el carrer allí, una zona que no estava coberta. I heu d'entendre que molta gent venien de fora a portar els seus productes, de Lleida, de tot arreu, de Catalunya, i trobaven un dia que feia molt mal temps i què passava? Que o s'havien de marxar a mig matí, això no podia ser. La gent estava a menjar cada dia, però anaven un cop a la setmana o 2 cops de vegades, però clar, això podia ser que no es fes la compra aquella setmana. I ja estaven farts, la gent i els venedors. Què va passar? Com que ja teníem l'associació de veïns, vam dir, aquesta ha de ser una de les reivindicacions més importants, perquè és una necessitat molt, molt crucial, a part de tantes que n'hi havia, per Torreforta, per la gent de Torreforta. I aquí va començar tot. Hi havia una persona que va dir, jo m'encarrego d'aquest assumpte, i ell no sol, érem tota l'associació. Però ell va dir, jo parlaré amb els comerciants, farem unes reunions, a veure què és el que volen, per anar ja amb coses concretes a l'Ajuntament a demanar-ho. I com sempre feien, que per totes les reivindicacions nostres sempre ho deien, no sé si per tirar-nos enrere, no ho sé, això ja és una... Deien, doncs volem pressupost i una mica de programa de com seria això i com aniria. I nosaltres dèiem, pressupost, com han de fer pressupost d'això? Doncs la gent se movien. El cas és que sí, se van fer un pressupost més o menys i se va portar. I això va anar milers de reunions amb l'Ajuntament, allargant-se. I doncs la gent, els comerciants i el barri va aconseguir aquest mercat i a més se va canviar de lloc el mercadillo ambulant i se va posar davant del mercat. I van poder continuar venent gent que no van poder comprar cap puesto, però van poder continuar venent a fora, al carrer també. La vida aquí era com un poble, es coneixia amb la gent que molt senzilla, perquè tots veníem, i tots amb ganes d'estudiar, de fer, i jo em vaig trobar que allà on havia fet Parbolitos, perquè no existia, que era com una guarderia, que era la parròquia, me la vaig trobar als 13-14 anys, com a jove, que era el Club Sanjo. Vam estar molt bé perquè era un club juvenil que tenia moltes expectatives amb el jovent, la gent que ho portaven, que eren Juan Antonio Ruiz i la María Dolores Hierro i el padre Juan. I ells procuraven que tinguéssim xarles i tot això per conscients. Que aquí ve una miqueta la gent jove que vam sortir amb ganes de fer coses i d'ajudar i d'aquesta comunitat que vam fer. Fèiem una revista, fèiem cine a l'aire lliure, fòrum, invitàvem als pares i a la gent del poble que volgués venir. I a més vam fer un grup de folk que anàvem a missa d'una, que era l'única vegada que es parlava en català en missa d'una, la missa cantada.
una cosa molt bonica perquè els barris i les zones de la ciutat, però no solament dels barris, perquè havia també de la ciutat, es van conscienciant ràpidament i es van anar a la federació. Vull dir que des de la creació de les associacions de veïns a la federació pràcticament va ser tot un seguit i llavors ja van començar a treballar els problemes que tenia en aquest moment la ciutat. O sigui, va ser una cosa ràpida. Se va apretar molt el tema de la salut. Es va apretar molt, per exemple, quan es va fer la modificació del vial entre Tarragona i Reus, volien aprofitar a Torreforta un túnel que passava per sota de la carretera antiga, que era un túnel curtet de 10-12 metres. Llavors, convertir aquest túnel, ampliar-ho, per tothom passés per allà el túnel aquell. Llavors es van oposar totalment, van demanar i van exigir que foren passarel·les i rampes, però per damunt, perquè llavors la seguretat de la gent no estigués en perill. I això ho van aconseguir per una modificació que es va fer una caminada fins a la ciutat, que van fer algunes altres. Vull dir que sí que hi havia un sentit de que els barris estiguessin ben connectats, que hi hagués facilitat de moviment i que els temes bàsics, transport, salut, subministrament de l'aigua, tot això funcionés com calia i que fora del poble. La reivindicació més forta, més gran que va haver-hi va ser quan l'Ajuntament de Tarragona va decidir privatitzar el servei d'aigües. Llavors, una empresa que es llama SEUR, Societat d'Enllumenaments Urbans i Rurals, Aigües de Barcelona, Grupo Suez. Vull dir que volien fer-se amb l'aigua de la ciutat. Llavors això va motivar molt, van fer una campanya molt forta, als mercats, van fer tot tipus d'events a la ciutat i als mercaders, sobretot, perquè nosaltres vam fer servir molt la gent que se congrega a un mercadet. I després vam fer una manifestació que va ser un èxit. Una de les conclusions que s'arriba fent aquest estudi del moviment veïnal a Tarragona entre l'any 64 i 79 és que és molt primerenc. Es pot comparar a altres moviments que hi ha hagut a Catalunya, de l'extraradi de Barcelona, zona metropolitana. Llavors, és interessant veure com des de mitjans dels anys 60 fins a finals dels 70 sorgeixen associacions de veïns, fins i tot 14 tenim comptabilitzades, no? Llavors, és un model d'èxit en el sentit de que s'estén per tot arreu. Tarragona té associacions de veïns, inclús a la zona urbana, casc urbà, a Rambla, de classes mitjanes. Pensem sempre en zones perifèriques, barris, però no, va ser tant d'èxit el model aquest, i després que era molt reivindicatiu. Era molt de tallar carreteres, de fer manifestacions, accions molt originals, a vegades iròniques, satíriques, i també la funció i el paper de les dones va ser molt destacat, sobretot en dos barris, que eren Riu Clar i Sant Salvador, a partir d'un partit en concret, el Partit dels Treballadors d'Espanya, que va incentivar la formació de grups de dones amb ganes de moure a la situació del barri perquè era molt precària, no? I ho van aconseguir. I van ser els embrions d'aquestes associacions de veïns d'aquests dos barris, no? Després d'aquesta recerca, que és, per altra banda, de les pioneres a fons sobre el moviment veïnal, jo crec que hi ha una conclusió molt clara, no? I és que el desenvolupisme franquista havia creat uns espais de vida que no eren tals, perquè tenien moltes mancances. Aleshores, és l'acció col·lectiva de veïns i veïnes demanant coses concretes les que fan que es desenvolupin en unes millors condicions la vida de la gent
en aquelles zones que segons i com podríem considerar inhòspites. En segon lloc, a mi em sembla, Fede, jo crec que podem arribar clarament a aquesta conclusió, que és un moviment clarament antifranquista, als 60s i als 70s, i hem de pensar que el cicle de les eleccions, les municipals, no són fins al 79. És a dir, i aquí hi ha segurament hi ha una imatge de que la república es va proclamar a partir d'unes municipals, aleshores el règim diu les municipals com més tard millor, no? En aquella fase, entre la mort de Franco i els primers ajuntaments democràtics, l'explosió d'activitat, com ell ha explicat, és realment molt notable, no? A mi em sembla que aquest moviment antifranquista va ser també va permetre vincular persones que havien vingut a viure a la Tarragona industrialitzada de moltes altres zones d'Espanya, es va vincular, almenys alguns sectors, al moviment de l'Assemblea de Catalunya, amb aquells 3 principis de llibertat, amnistia, estatut d'autonomia i coordinació amb els altres pobles d'Espanya. Jo crec que va ser una escola. Els moviments socials sempre suposen un aprenentatge per la gent, no? I en aquest cas em sembla que és claríssim. Per tant, per nosaltres, haver pogut fer aquesta recerca i aquest documental ve a ser com una mena d'acte de justícia històrica i poètica a aquells homes i dones, que ara ja són grans, que van encapçalar aquestes lluites a la ciutat de Tarragona.